noies, mireu, avui a la classe de matemàtiques aprendrem a saber quins números són més grans o més petits que d'altres. Veieu aquests dos cocodrils que tenim aquí baix? Aquests seran els símbols de més gran que un número i més petit que un altre número. El millor per aprendre-ho és fent exemples. Mireu, us en recordeu dels policubs de les classes? Jo aquí a casa tinc algunes peces de Lego i ho podeu fer amb peces de Lego si teniu a casa, o si teniu policubs, doncs ho podeu fer amb policubs o amb altres objectes que tingueu per casa que es puguin apilar. Mireu, per exemple, aquí tenim 1, 2, 3, 4 i 5 peces de Lego, sí? Per tant, tenim el número 5. I aquí tenim 1, 2, 3 i 4 peces de Lego. Tenim el número 4. Quina torre és més alta que l'altra? Molt bé, aquesta d'aquí, sí, que és el número 5. Per tant, sabem que el número 5 és més gran que el número 4. Si tenim aquests cocodrils, quina creieu que és la part més gran? La part oberta, oi? Doncs llavors tindrem aquest símbol. Sempre posarem el símbol amb la part oberta, que és el número més gran. Ho veieu? El número 5 és més gran que el número 4. On hi ha la part tancada, que és on hi ha l'ull del cocodril, sempre estarà el número més petit. Sí? Anem a fer un altre. Anem a veure. Aviam. Posarem aquestes dues torres. Uau, es veu molt la diferència amb aquestes, Mireu, aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Una torre de 6 peces, sí? El número 6. I aquí en tenim 2, 1 i 2. Tenim 2. Quina torre és més alta? Aquesta, oi? Doncs la part gran, aquest cocodril ens servirà? Ens serviria aquest cocodril amb la boca oberta cap aquí? Si diem que la part oberta de la boca del cocodril sempre és el número més gran, no ens va bé, oi, aquest cocodril? I si provem l'altre, que és l'altre símbol del revés? Ara sí, molt bé. Tenim que la boca oberta del cocodril sempre es menja la torre més gran. Sí? La boca oberta del cocodril sempre és el número més gran, la torre més alta. I la part de l'ull, que és on està tancadet, petit, és on hi ha la torre més petita, on hi ha menys números. Sí? Anem a fer un últim. Tenim els dos cocodrils aquí. A veure quin haurem d'escollir. Si fem aquesta torre i aquesta torre, val? Veieu aquestes dues torres? Anem a comptar. Aquesta torre té 1, 2, 3, 4 i 5. Té 5 peces, sí? Per tant, és el número 5. I aquesta torre en té 1, 2 i 3. Té 3 peces. És el número 3. Quina torre és més alta? Aquesta, molt bé. Per tant, el cocodril sempre es menja la torre més alta. Quin dels dos cocodrils es menjarà la torre més alta? Aquest? Es menja la petita, no? Doncs haurem de posar aquest cocodril sempre amb la boca oberta a la torre més alta, el número més gran, i la part tancada de la boca, el número més petit, perquè tenim la boqueta tancada. Sí? Aquesta peça, per tant, diem que el 5 és més gran que el número 3. Sí? Ens hem d'imaginar super bé que els símbols que tenim a les feinetes de mates són com la boca del cocodril. Sí? Fins i tot, si voleu, li podeu dibuixar com si fos la boca del cocodril a les feinetes del cocodril. Vale? Que vagin molt bé les feinetes. Adeu!